Una cursa vertical és una cursa d'esquí de muntanya en què només es puja, per això es diu una cronoescalada vertical. Bueno, les curses verticals no s'entrenen gaire específicament perquè és una cosa molt senzilla. Vull dir, pràcticament tots els nanos entrenen a les pistes d'esquí, bàsicament quan fa mal temps, i és el lloc que sempre hi ha neu. Són cronos curtes, relativament curtes, de mitja hora, com a molt 40 minuts, i després entrenen a base de sèries curtes. Tot pel que vaig patir, tot pel que vaig plorar. La Molina és un lloc molt especial que permet poder-ho fer, quines siguin les condicions, perquè tenim a les pistes aquestes tenim realment un potent equip d'inhibició i, tot i ser al començament de temporada, doncs, les pistes estan perfectíssimament inhibades amb una qualitat de la neu, realment, això és un miracle, podríem dir. M'agraden molt els quilòmetres verticals, és la prova que us solo fer més bé per resultats dels que he fet fins ara, i m'agraden aquestes curses perquè són curtes, explosives i pots portar un ritme bastant alt. Disfruto més a les curses individuals, però curiosament les verticals em van més bé. Jo, com que l'estiu ja faig verticals, doncs ja tinc aquesta sensació, però sempre dic que els verticals en l'esquí de muntanya són molt agònics. Són d'aquelles curses que arribes i et tires a terra perquè no pots més. És un sofriment, però bueno, la recompensa sempre la tens a l'arribada. No sortiríem en dorsal si no ens ho passéssim bé. Es pateix sempre, però es passa bé. No sé què té, però es passa bé. La cursa té un desnivell positiu per la categoria absoluta de 700 metres positius. I aquesta cursa també té un lloc molt especial, que hi ha qui l'odia i hi ha qui l'agrada, depenent doncs, del nivell tècnic que tinguin, que és el mur de la pista olímpica. Si tècnicament vas bé, és allà on es decideix, no? És un mur dret, tècnic, on si tu et saps equilibrar bé, quasi bé pots pujar en traça directa, i és allà on te marca tot. I després l'altre és aguantar fins a dalt. Ens hem posat jo, el noi Francesc que ha guanyat, i en Joan Reiner, el tall pla, i hem anat així fins a dalt al mur de l'Olímpica, i allà el francès s'ha distanciat una mica, i aquesta distància que m'ha agafat ja és la que l'ha mantingut fins a l'arribada, i jo a partir d'allà, com que he vist que em costava atrapar el primer, m'he dedicat més a controlar el de darrere. Com que sabia que era francès el primer i el Campionat de Catalunya anava primer, doncs he anat a controlar una mica. Em fa més por que la mort. Doncs m'he trobat força bé. En lloc de lliscar, anava tota l'estona amb la Sophie. I després al mur, allà hem caigut totes dues, però bueno, hem salvat la papeleta i després bueno, m'he anat trobant bé, recuperat amb la Sophie també, i bueno, hem arribat gairebé juntes a meta, ella primera i jo segona.